Nois, avui... Què? El dip. El dip? És nene, és macho. És macho, el dip és macho. El dip Correcte. no és allò que feien uns palitos que se sucaven amb nocilla? Sí. Això és No. I en Van salses, inventar un verb. Perdó, Sí, Jordi Ventura, que Jordi Ventura, que acaba d'arribar. I m'autopresento. Hola, Endavant. Jordi. Hola, Hola, Què tal? Jordi, Bon com dia. estàs? Molt No, bé. aneu-vos acostumant Molt bé. perquè quan jo tingui el meu tercer fill tindreu aquí en Jordi Ventura. O sigui que aneu-vos fent el càrrec de tenir aquesta persona en directe a Serà com un l'antena. pacte. Això ja em fa fàstic. El DIP van inventar fins i tot el verb dipear. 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 Sí, senyor. Això és cosa dels publicistes, eh? I de la RAE, Saben una i de la cosa. RAE. I tot catalana, Perquè no està acceptada, eh? I aquest En fi, dip que ens parles avui? El dip, a part de ser els pals que se suquen en salsa, són un animal terrorífic del folklore català, Coi. localitzat específicament a Pratdip, al Baix Camp. Esclar. Clar, Pratdip. Pratdip. Home, s'hauria de sospitar quan veieu que l'escut de Pratdip és un prat amb un gos diabòlic a sobre. És un pueblo de regadío. Sí que és de regadío. Sí. Bueno, no sé com tenen el tema de l'aigua allà, però una mica malament. El riu quan plou creix. Pratdip és verb, també? És Pratdip. Pratdipear? Pratdipear? Si juga molt al golf allà, Sí? Sí, hi he estat. Ai, Hosti, noi. sí, ha estat en Xavi és de categoria, Pratdip. Sí, Compte, sí. no va a qualsevol lloc, en Alerta, Xavi. poca gent hi viu, eh? En Xavi Sembla pensa que li dius que està moreno i diu, és del barco. Sí. No sigui que hagis pensat que ha anat a una platja qualsevol a prendre el sol. Home, no, que això és de pobres, no, platja. Català, de Catalunya. Sí, home, Catalunya, això de sí, Catalunya, això ho som tots, sí. Doncs descripció policial del dip. A veure. Gos pelut i monstruós. Ulls vermells que brillen en la foscor i coix d'una cama. Noi, Ui, que miedo! De la de davant. ai, que fa molta pena, eh? Si són les de davant, fa molta pena. Sí, Com té vol que la cama de davant la té tonta, la té vaga. Igual que jo. No, pues... No s'hi posen rodetes. S'hi ha de posar una rodeta, no? Però davant també li pots ficar rodeta. Ah, sí, és davant. No ho sé, a veure. Bé, en fi, el dip... Endavant. Nois, el dip té el coll rígid. Què vol dir això? Desastre. Tan rígid que per girar el cap ha de girar el cos sencer. Se morirà Ha segurament. de fer com unes maniobres, no? Ha Per de girar. tot girar, que és una putada quan per darrere li fas Cookie! Cookie! I el tio mitja hora per fer la volta. Es torna loco. Gegant del pit, també. Els gegants aquests que es van movent així. Té una mobilitat així molt tonta, de menú té vol, eh? En fi, la primera informació sobre aquestes bèsties no és modern d'ara, el dip. No, home. Si És del una- 1602, que ja es veu que portava segles i segles provocant el caos. En un retaule es veu un d'aquests gossos menjant bestiar. O sigui, és una mica el xupacabra català. Sí. Després la cosa va anar evolucionant fins a imatges de dips menjant borratxos. Veieu una progressió lògica aquí, Home, Se lo eh? está inventando. Menjava bestiar i borratxos. Però té un esperit de superació, aquest animal mitològic. Sí, senyor. Va Sí, començar senyor. amb una cosa i va acabar... I Doncs, va acabar amb amb una altra, bé, i ara va per tot. Una explicació que han donat els experts és que eren un invent dels amos de les tavernes perquè els borratxos no m'haguessin tant. A veure, és més creïble un gos vampir o un taverner que no vulgui despatxar alcohol? Ara no sé què dir-te. Evidentment un gos vampir, Clar, perquè els taverners sempre volen vendre més alcohol. que és com els nens amb l'home del sac, doncs els borratxos els deien que vindrà el Prat. que vindrà el dip, i es guinyaven. Els borratxos, ja sabem que són de la por fàcil quan han begut més. Poders màgics del dip. Corre molt, però de canto. Clar, una mica el tenir la cama vaga, aquella de davant. Maricomplejines. I Un àlfil, una mica, també. sí, clar, diagonal. sí, senyor, mata en diagonal. No? I pot transformar-se en ratpenat, home, formiga i lloro. No m'ho he entès gaire bé, Quins això, superpoders, De veritat, sí, ho explica el Juan Perucho, això, eh? No, doncs Ens escolta, va el lloro. li farem cas, eh? Sí, als seus peus. Com destruir-lo? Doncs mira, la llum del sol el deixa sec, per tant només es pot atacar de nit. Com que té els ulls vermells, deu ser Clar. hipersensible a la Hipersensible, semialbí. Les imatges religioses acaben amb ell i l'all el pot matar. Atenció, que l'afecten altres armes contra vampirs, com per exemple, ja la sabeu aquesta, tirar arròs a terra. Ah, sí? Que el dip s'ha de parar a comptar cada gra. Es tornen bojos, Es eh? tornen bojos. No ho he vist pas a Crepúsculo que els hi fessin això, als vampirs. Deixa Faria per la- molta gràcia, Per la eh? quarta part, no? La- Que surt un espavilat català i els hi tira arròs a davant. Arròs. I tots allà, ai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja es converteix en José Bo, no? Comença a comptar. Hasta aquí! Hasta aquí! Aquí. És correcto. Doncs mira, almenys que els hi tirin arròs bomba de Palamós, que és més gordo, eh? Escolta'm una cosa. El julivert Què? també el mata de cop. Noi? O sigui que, nois, no veureu dips a la cuina d'en Carlos Arguiñano.